Antoni Clapés escriu poemes. Però no només escriu poemes. És un home que ha fet de la poesia l'eix vertebrador de la seva activitat espiritual. Per això pensem que es pot dir amb propietat que Antoni Clapés és un poeta. Sobre la seva obra creativa, podem aventurar-nos a dir que la paraula poètica és l'eina que li facilita el camí, des dels silencis davant les incerteses existencials cap al silenci místic del jo, el vehicle que el mena cap al misteri de l'inefable des de l'experiència dels instants que són eternitat. Intentarà fer que perduri l'instant fugaç, efímer, en el poema, abans que un altre instant no l'esborri. Amb l'escriptura, cercar sempre el mot just, cada matís de color, de so, de gust, d'idea, reclama un mot específic. La tasca del poeta consisteix a apropar-s'hi. No parlar d'idees, reproduir tan sols la música de les idees. L'experiència intel·lectual s'ha de vincular a l'experiència i emocions concretes. Ser auster, subtil, complex, autèntic, creïble. Ser en l'ara, en el sempre més. Conèixer i ser són un. I dubtar de tot. Esdevenir volva de neu caiguda damunt l'ara de l'altar del Déu desconegut. En poesia és difícil dir alguna cosa que sigui tan bona com no dir absolutament res. També en poesia hi ha un temps per callar i un temps per dir. Finalment, un dia vaig aconseguir travessar la porta d'aquell jardí on habitaven les paraules que tu m'havies confiat. Matinada, claror tèbia, llum fugada. Res no es mou, ni tan sols l'alè escruixidor de la por. Un nou clarejar em neix, un nou poema, una nova llengua amb la qual dir-te. Llegir a l'atzar uns poemes teus a primera hora. Tancar el llibre, els ulls. Tornar a llegir els poemes ara tan sols amb la mirada del record. Saber que per avui ja no hi pot haver res més per fer.